Muchas gracias, señora Ferrer. Molt bona vesprada a tothom. Jo m'uneixo al desig de la pronta recuperació de la senyora alcaldessa, que el més aviat possible pugui estar aquí amb tots nosaltres. També entre tots volia destacar que en l'informe, en este últim informe d'intervenció, en el primer punt diu aixecar els reparos formulades per la intervenció, ja que es tracta d'aprovar factures signades de conformitat que en general compten amb crèdit adequat i suficient, no devent el proveïdor patir les conseqüències de la manca de tramitacions de contractes o altres qüestions administratives. Nosaltres entenem que hauria de dir no devent el proveïdor patir les conseqüències de la manca d'interès que aquest govern municipal ha demostrat a l'hora de complir les seues obligacions de pagament i a l'hora de gestionar els contractes o altres qüestions administratives. Això per a començar. En canvi, no es diu res de per què no diu res respecte a que no hi ha contracte amb el manteniment dels ascensors, amb els materials de construcció, amb la ferreteria, amb l'aigua embotellada, en fi, amb tots els proveïdors habituals que apareixen en la columna, en l'informe hi ha una columna que diu proveïdors i altres. Respecte a les alternatives que demana el regidor d'Hisenda, el senyor Soler, demana unes alternatives a l'informe d'intervenció, però en canvi l'intervenció no es pronuncia. Deduïm que l'única alternativa que hi ha és fer les coses com toquen. Com ja van dir en el ple de la setmana passada, el concepte de reconeixement extrajudicial de crèdit existeix perquè cal, perquè hi ha factures que s'han de pagar i no es pot fer per cap altre mecanisme. Però això no pot convertir-se en un colador de factures que s'han de gestionar per una altra via. Aquesta via és la dels contractes i sembla que gràcies al nostre vot en contra de la setmana passada, el govern municipal s'ha posat les piles i ha posat en marxa el mecanisme per fer les coses com s'han de fer. Per altra banda, ja és massa habitual sentir a la nostra alcaldessa que aprofita qualsevol ocasió per tirar les culpes de qualsevol problema que apareix en aquest municipi al nostre partit, a Canviem entre tots. Tant que ja inclús se fan bromes en este ple al respecte. De debò pensen que a hores d'ara algú es pot creure que nosaltres tenim la culpa de la seua mala gestió? Que no és d'esta legislatura, que vostès porten molts anys governant a Godella, que els seus vicis ja són vells i el seu estil de cal fer el que jo dic i els que no obeeixen són dolents ja és molt conegut i no cola. En l'últim ple, davant la nostra negativa d'aixecar els reparos d'intervenció a certes factures, no als 50.000 euros, sinó a certes factures, se'ns va acusar de no voler pagar als proveïdors. Doncs bé, gràcies a aquest vot, i només una setmana després, l'equip de govern, tal com ha comentat el senyor Oliveros i el senyor Alonso, ha vingut a aquest ple amb els deures gairebé fets per solucionar uns problemes arrossegats durant molt de temps. En aquest ple, el senyor Soler va reconèixer que tenia que fer contractes a proveïdors habituals, però que ja els faria, quan pogués. Bé, doncs en una setmana s'ha aconseguit el que no s'havia fet en tota la legislatura. Això ho hem aconseguit gràcies als que van votar en contra la setmana passada. També va dir que una de les prioritats d'aquest Ajuntament era que la gent cobre i cobre bé. Doncs gràcies al nostre vot en contra de la setmana passada, la gent no sols cobrarà, sinó que cobrarà molt millor, perquè tindrà el seu contracte, Intervenció no posarà cap reparo en el seu cobrament, ni tindrà que dependre d'un acord plenari per a cobrar. Nosaltres anem a abstenir-nos, perquè hem aconseguit que es prenguen mesures. Li donarem de nou, com hem fet altres voltes, un vot de confiança, però serà l'últim, sense bronques, sense baralles i sense amenaçar ni faltar al respecte de ningú. Moltes gràcies.